Cèlia i Amparo deixen el càrrec de falleres majors i dissabte prendran el relleu Yasmina Ibáñez i Maria Amparo Calaforra. Serà l'acte de proclamació que se celebrarà al centre social i on participaran també tota la junta local fallera. Començarà a les 8 de la vesprada i serà el punt d'inici dels actes que organitzen les comissions de cara a presentar les protagonistes de les festes.